La sala d'actes de la Mostra d'Entitats ha estat l'escenari del lliurament dels descents premis de paradorisme. Enguany han participat 25 comerços que durant aquest mes de desembre mostren les seves millors gales. El guardó al més original ha estat per Brull Decoració, que s'han portat 200 euros en metàl·lic i 200 més en material publicitari de l'empresa Reclam Station. Un orgull i un reconeixement per la feina que fem al petit comerç i la veritat és que estem molt contents. Ens feia il·lusió, de fet ja també vam participar l'any passat i ens feia molta il·lusió continuar amb el tema de l'aparadorisme perquè entenem que és la finestra que d'alguna manera obrim a les coses que nosaltres venem a la botiga. L'aparador amb més qualitat artística ha estat a Flors Companys, que han guanyat un xec de 250 euros, cortesia de Prat Gran Comerç. Trobo que hi ha poques botigues que han concursat, però m'ha agradat, sí, perquè disfrutes molt fent-ho. En principi he estat a l'Escola d'Art Floral i aquest aparador està basat en la proporció àurea, amb la proporció divina. D'altra banda, el de millor composició ha estat el Closet, guardonat amb un val de serveis per valor de 430 euros de l'empresa Mailboxes. Ha sigut una emoció, la veritat, perquè no ens ho esperàvem, ja que pensa que avui precisament fa 2 mesos que hem obert i la veritat rebre ja 2 premis que ja portem d'emprenedors i aquest, la veritat és que fa molta il·lusió, molta. I per últim, el Premi Especial del Jurat ha anat a parar per Tros de Fusta, que ha disposat d'un espai al carrer del Comerç del pavelló comercial de la Fira Avícola. Molt content perquè hem tornat a guanyar un premi, en aquest cas el del jurat, i molt contents de l'agraïment i de tornar a ser aquí. He procurat fer com si es tractés d'un vitrall antic i aleshores, clar, la composició i la feina ha sigut dificultosa i per això, ostres, s'ha valorat, vull dir, la veritat que sí. També s'ha donat un accèssit a Artur Font Perruquets per l'originalitat del seu aparador, una decena edició amb què es pretén dinamitzar el comerç local. La ciutat necessita el comerç local, una ciutat sense comerç o amb un comerç en regressió és menys ciutat, menys amable, menys agradable i per tant el Prat seria més lleig. D'altra banda, l'acte també ha servit per lliurar els distintius de comerç de qualitat a 4 comerços que el reben per primer cop i 11 més que l'han reeditat. El segell Comerç de Qualitat ja està formada per 32 establiments de la ciutat de tots els sectors i comença a consolidar-se entre els ciutadans com un referent de la feina ben feta. La jornada ha acabat amb un reconeixement a 2 botigues que han fet 50 anys, la drogueria Asensio i Llaners Parés, i també s'ha reconegut a Blanco i Negro, que compta amb més de mig segle d'activitat a la ciutat.